Un orgull, un honor estar ací, en un acte com el d'avui, amb tanta dignitat, i volia fer una cançó que es diu Fosses del silenci, que parla de les fosses, dels milers de persones que n'hi ha soterrades al cementeri general de València de manera anònima, i que parla d'una amnèsia històrica flagrant, parla d'un silenci de molts i molts anys que ve a explicar una miqueta de la democràcia i la transició modèlica que s'ha anat forjant en els mitjans de comunicació, però que n'hi ha una certa gent que molta està així en aquesta sala, que saben que això no és cert i que n'hi ha moltes coses a dir sobre això. Crec que va ser ahir quan finalment, oficialment, s'ha retirat els honors a Francisco Franco com a alcalde honorífic de la ciutat de València. Estem parlant de l'any 2012 i és un bon moment. I bé, també és veritat que a vegades hi ha bones notícies, no? Aquesta cançó es diu Fosses del silenci. Passen per damunt sense cap contemplació, profanant la nostra història amb absoluta impunitat. La justícia està pels ulls 4 dècades després. Els crims de la dictadura encara no han sigut jutjats. Descansarem, seguirem recuperant la memòria saquejada, exhumarem la veritat, traurem a la llum del dia les ferides del passat que encara resten obertes i mai no deixen de sagnar. Perduraran amb noms i cognoms de milers de persones que no van renunciar a la seva llibertat, que van morir sordament lluny del camp de batalla. Vol seguir investigant, que no es conforma amb el silenci com a única versió oficial. Encara queda molta gent que continua escorcollant tots els registres del franquisme, cercant els seus familiars. Que s'han alçat sobre les fosses començaran a trontollar els mausoleus de la vergonya, cauran pel seu propi pes, perquè quan la terra brama fa remoure els fonaments. Perduraran les condicions amb noms i cognoms de milers de persones que no van posar preu a la seva dignitat,
van morir sordament lluny del camp de batalla.